Ben trobats a Sintonitza Europa. La Unió Europea neix com un projecte econòmic per buscar la pau a través de l'economia, sota el principi de que si dos països tenen un tràfic econòmic superior a la suma dels seus projectes en defensa, aquests mai entraran en guerra. Realment, Europa estava als anys 50 en xoc, després d'arrasar el continent per 2 vegades en 30 anys, amb centenars de milions de morts, ferits i vides trencades. La Unió Europea té les seves arrels en un dels 2 projectes que es van forjar per impedir una gran tercera guerra europea. I aquest projecte es fonamenta en 3 tractats inicials. El tractat CECA, en base al Pla Schuman, on 6 països signen a Versalles un tractat per gestionar les seves indústries pesades d'una forma comuna. És el carbó i l'acer, l'Alsàcia i la Lorena. D'aquesta manera, cap país podrà individualment fabricar armes de guerra per utilitzar-les contra l'altre, com passava en el passat. Els estats membres originaris són Alemanya, Bèlgica, França, Itàlia, Luxemburg i els Països Baixos, signant-se el Tractat CECA el 15 d'abril de 1951. Aquests estats se'ls anomena el CIS. El Tractat Constitutiu de la Comunitat Europea de l'Energia Atòmica, Euratom, neix perquè no sigui que algú faci una collonada, apreti un botó i muntem un nou Hiroshima. I el de la Comunitat Econòmica Europea, CE, són signats, els 2, pel CIS a Roma, a partir de que llavors seran coneguts com els Tractats de Roma. La seva signatura és el 25 de març de 1957 i en aquest últim tractat, el CE, es creen ja les figures de l'Europarlament i la Comissió. Més tard s'assignen a Brussel·les els protocols sobre els privilegis i immunitats concedits a les comunitats europees i sobre l'Estatut del Tribunal de Justícia de les Comunitats Europees. Això passa el 17 d'abril de 1957. I de cop, el 1957, ja hem creat els 3 poders. Un executiu, la Comissió Europea, que té el màxim poder. Un legislatiu, el Parlament Europeu, amb el mínim poder. Possiblement sigui el Parlament amb menys poder de tots els que existeixen al globus terraqüi. I un judicial, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que té el màxim poder i té poder sobre les estructures judicials dels diversos països. Si la Unió s'ha de fer, és per propiciar un mercat comú. No és, doncs, una unió ni política ni social, sinó econòmica i per l'economia. I, per tant, la Unió Europea està feta per als mercaders i les llibertats a defensar per a aquesta institució seran les del mercat, no les personals. Doncs no són les llibertats dels ciutadans, però tampoc són els drets dels estats. No és la Unió Europea un club d'estats. L'Acord Europeu de les 4 llibertats, signat el 1986, que és l'anomenada Acta Única Europea, ho deixa ben clar. La consolidació d'un veritable mercat comú és un dels elements fonamentals del procés d'integració europea. Per aconseguir aquesta unitat de mercat, clau d'una Europa unida, el Tractat de la Comunitat Europea
i l'acer comunitari estableixen les anomenades 4 llibertats bàsiques. I no són el dret a la vida o el dret a l'educació, no. Són la lliure circulació de mercaderies, la lliure circulació de persones, la lliure circulació de serveis i la lliure circulació de capitals. Realment, els ciutadans, fins al 2009, ni estan ni se'ls espera. És només a partir d'entrada en vigor de la Carta dels Drets Fonamentals dels Ciutadans de la Unió al 2009 que el ciutadà europeu és subjecte d'obligacions i drets. I hem de reconèixer-ho. Les institucions no estaven preparades per això. I de moment no saben com torejar-nos, com torejar els requeriments que els ciutadans els fan. Han aconseguit que la sobirania sigui europea de moltes de les facetes de la nostra vida. Però tenir la competència comporta responsabilitzar-se'n. I per si algú no ho sap, Europa no ha signat cap tractat internacional dels drets humans. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.